tardes. Servidor de vostres, Esprat Pacsà. Esprat Pacsà, llicenciat per la Universitat Alfons el Pulva de la illa de Formentera, en les Pitiuses. Bé, us realitzaré la conferència envers la primavera en el Principat de les Animals. Ja me perdonaran. Que me diu que què? Molt bé. D'acord? Ja estic d'acord. Perfectament. Bé, me diuen que no puc fer la meva conferència sense els meus documents. Ho farem sense documents. Com us deia, he fet un petit forat en la meva agenda per poder ser avui aquí amb vostres, per explicar-los els animals mal anomenats búlgars. Com podrien ser, per exemple, la rata de claveguera, com podria ser, per exemple, les polles d'aire o les cucs mal anomenats lombrises, o bé les mosques, les endèmiques de la Principat, les mosques colloneres. Què me diu que? D'acord, ja hi estic d'acord, ja li dic que sí. No, ja els vam pujar els meus documents, ja els vam pujar. No puc fer la meva conferència sense els meus documents. M'és igual. Ja me'l sé jo, les meves teories. Ja me sé jo tota la meva documentació. Vostès han de pensar. Me disculpen un moment? Com us deia, vostres han de pensar que en el Principat tenen l'endemisme. Vostres tenen la mosca, l'endemisme de la mosca collonera. La mosca collonera habita en el Principat i hem de pensar que té les característiques. Sí, les característiques de la mosca collonera. L'alimentació, la font d'alimentació, bàsicament, són els coleòpters. Ella se menja els coleòpters. La font d'alimentació és la merda, la nostra merda, la fonta, la merda humana. Sí, han de pensar vostres que la mosca collonera habita principalment en la distribució geogràfica de la Principat. Solen viure de 3 a 4 minuts només. N'hi ha algunes que viuen de 3 a 4 dies, però se fan grosses com els melons peluts. Vostres han de pensar que en la curta vida elles tenen la descendència de 12 a 14 exemplars de mosques colloneres petites. La mosca collonera han de pensar que actualment la principal font, la principal nucli és en la capital, en la Barcelona. La gent diuen que s'han d'eliminar. No s'han d'eliminar. En absolut no s'han d'eliminar. Per què? Perquè és la nostra font d'alimentació. Les mosques s'alimenten a els humans. Sí, és la nostra font d'alimentació. Ho han d'entendre, això ho han d'entendre en la cap. Avui en dia la gent, la raça humana, nosaltres, ens hem tornat sibarites. Se mengen els cavalls, la gent se mengen els cangurs, la gent se mengen els cocodrils, els cucs, els insectes, la gent se menja les mosques colloneres. És la nostra font d'alimentació. En la vida, en la nostra vida, des que naixem, hem de compondre, hem d'assimilar
que se finirà. Un dia la Terra, la planeta, se finirà. El món va a la fi. D'aquí 10, d'aquí 20, 30, qui ho sap, 50, 100, 1000. En milió d'anys se finirà. I que quedarà en la Terra? En la Terra només quedaran els humans. En la Terra només quedarà la raça humana i les mosques colloneres. Sí, la cadena tròpica, la roda, la tanca. Nosaltres nos menjarem les mosques colloneres. I les mosques colloneres se menjaran la nostra renta. És evident. S'han de protegir, no se poden eliminar. Va, aprofitant que tenim a la mosca, en la sala, jo procediré a caçar la mosca. Sí, caçarem la mosca. Jo us mostraré la mosca. L'endemisme, la mosca collonera. Per caçar la mosca s'ha de tenir l'habilitat. L'habilitat en la meva mà. Quan jo caci la mosca collonera en la meva mà, jo li faré secret per estabornir-la. Per estabornir-la i deixar-la inconscient i mostrar-los a vostè la mosca. Estarem quiets, estarem en silenci, esperant la mosca. Farem la classe pràctica.